Paraula cantada, música i dansa es van unir ahir capvespre al pati de Can Oleo. L'espectacle Llumenerat Blau va fer un recorregut per tot el poemari de Josep Maria Llompart en el 25 aniversari de la seva mort. La proposta és obra del músic Gabriel d'Oliver, el coreògraf Tomeu Gomila i la dramaturga Francesca Vedell, que fa de rapsoda. L'obra proposa fer entendre al públic el compromís de Llompart amb la pàtria, la seva visió d'una mort inevitable però amable, l'amor apassionat, el món de les rondalles i l'estima a la paraula del poble. Llumenerat Blau es repeteix avui a les 8:30 a la Casa Museu Llorenç Villalonga de Binissalem.